Marina, tu com a tallerista, que en el final si bé era tot molt horitzontal, tu ens lideraves, Montpalau, Acoimos i tot l'equip en conjunt. I ha facilitat una connexió entre nosaltres que trobo màgica i que ens ha permès explorar l'art en viu, que és quelcom que tal vegada no és tan habitual, no? I que art viu ja inclou tot això que hem estat comentant, no? De procés, d'experimentació... Molt bé que xerràvem amb Laura Corcuera, no? Quan xerràvem de performance, clar, deia ella que moltes performances acaben a llocs molt similars, és a dir, molts s'afermen, o molts se tal, molts se qual, i me ve que aquesta pulsió d'anar a tombar-se a la natura també ve d'una pulsió natural de ser humà, no? No saber cómo, sin usar la palabra, cómo haceros que os acercarais a mí para poder continuar el recorrido, porque además os veía tan inmersos en todo que era como, wow, qué envidia, qué suerte. Está pasando todo como muy rápido, no sé, me has sorprendido. Si no és començar aquí començar a entrar a l'espai, ja com... O per anar caminant en silenci. Anar caminant en silenci, però com ja a l'escolta. Sí. I quan tu consideris, jo vos duré cap a l'espai, jo crec que és guai poder anar allà. Vale. Bé, jo com a educadora social i que potser no estigui tan especialitzada en autores de performance i autors, però jo simplement la disciplina o el gènere de performance m'ha pareix molt interessant com a mitjà d'expressió, no? Tan efímer, instantani, i tal vegada és una bona combinació com a també sensibilització, no? No sé, es como el debate que a veces tenemos de la acción, qué es o qué límites, qué no. Y para mí es mucho eso, lo imprevisible. Entonces el teatro sí que hay como una separación público o no, sí que muchas veces llaman eso de romper la cuarta pared, Sí. Pero aquí es como, es eso, y ya nunca sabía, o sea, no sabe. ¿No? Esa cuestión de los límites, ver la posibilidad de infligir daño o hasta los performers que están jugando más con la autolesión y cómo sigue habiendo como esa cosa de la barrera del espectador de sigo contemplando, ¿no? O una de dos. Igual que alguien esté de observante para ver cómo quiero millor. Sí. Sí, tú ya estás tapada y cada una que tenga un gesto o un movimiento muy automático. Aquest espai de reunir-nos totes al voltant de la taula, tant les participants a les jornades com en Biar i na Mari, que han cuinat, com en Cristian, crec que també ha sigut molt rellevant a l'hora de que les coses que hagi sortit bé. També han sigut moments de cura entre nosaltres, no? Inclús, no sé, coses que ressonaven en el moment de fer exercicis o intentar connectar entre nosaltres durant les performances. Crec que hi havia moments de cura i escolta per poder parlar tot allò que se'ns havia mogut a nivell individual, i crec que això és bastant important, no? Curar una mica les ferides i que hi hagi un acompanyament més enllà dels moments pròpiament de feina. Que tothom pot venir en unes properes jornades que s'organitzin. Bueno, ja està. No sé. Ja que se pot fer copy-paste, ja. Quedam convidats. Quedem convidats, això. Quedam convidats. La cançó ja l'afegiré després. Gràcies.